Benvinguts de nou al meu videoblog. Seguim amb el tema de l'altre dia, el català i el castellà. Vam veure el primer argument que es fa servir de manera usual en una conversa al dia a dia per demanar que parlis castellà en lloc de català. Avui veurem el següent argument, que és el polític. És el que parteix de l'afirmació «Esto es España y en España se habla español». Oh, que patriota! No sé vosaltres, però a mi m'ho han dit. Aquí veurem les implicacions que té, intentarem desgranar-lo per veure que en realitat no té raó de ser i, per descomptat, no pot justificar que el parlant d'una altra llengua o d'una altra comunitat lingüística, recordeu el terme de l'altre dia, deixi de parlar la seva llengua per posar-se a parlar la llengua que casualment tu parles. Doncs bé, comencem pel que sembla més evident d'entrada, i és l'associació entre Espanya i espanyol, o sigui, entre l'Estat i la llengua. Una associació que es pressuposa clara, unequívoca, natural, però això no és així. Al món es parlen 6.000 llengües. En canvi hi ha 200 estats reconeguts per l'ONU. És obvi, evident i elemental que no hi ha aquesta correspondència. L'error d'argumentació, per tant, és que no s'adequa a la realitat, simplement perquè una comunitat lingüística no funciona segons els criteris polítics i, per tant, a l'hora d'abordar la realitat d'una comunitat lingüística no podem fer servir un criteri polític i tampoc podem fer-lo servir a l'hora de jutjar, diguem-ne, els parlants d'aquella llengua. No només això, sinó, i aquest és el punt crític i més graciós de la qüestió, sinó que aquesta associació entre llengua i estat és unilingüe, o sigui, Espanya, espanyol, sí? Però la pregunta és, i no podríem fer una associació Espanya, català, castellà, basc, gallec? Per què no es fa aquesta associació? Doncs molt fàcil, perquè el concepte Espanya per si mateix no justifica l'ús d'una llengua, sinó que ha de tenir un contingut al darrere, s'ha de dotar aquella noció amb un contingut determinat, sí? Aquest contingut és completament identitarista i és per això que pressuposa que és només una llengua que és com si creés unitat i totes les persones dins d'aquelles fronteres han de parlar aquella llengua. No és una afirmació descriptiva, sinó que acaba sent una afirmació normativa. Una afirmació normativa que, de nou, imposa un criteri polític damunt d'un criteri, en realitat, sociolingüístic. Clar, és obvi, evident i elemental que el parlant d'una llengua no diu «Ostres, ara estic dins les fronteres d'Espanya. Saps què faré? Deixaré de parlar català, que és la meva llengua, i començaré a parlar castellà». No, això no funciona així. El contingut es pot modificar, a més. Sabeu que Suïssa és un país que té diverses llengües oficials. Ningú no fa l'associació suís-francès, pumba, de manera inequívoca. No es fa aquesta associació. En canvi, a Espanya sí que es fa, sí? I aquest concepte s'ha de canviar, perquè a Espanya simplement es parlen diverses llengües i és plurinacional. Perquè entengueu això més clarament, aquells castellanoparlants que per algun motiu encara insistiu que l'espanyol és més important només perquè es parla d'aquelles fronteres. Fixeu-vos el següent. Ara imagineu-vos que el dia de demà Catalunya és independent, per tant les fronteres serien diferents. La pregunta és, deixaríeu de parlar la vostra llengua i començaríeu a parlar de sobte català? Oi que no? Doncs és el mateix, perquè no és aquest criteri que hem d'aplicar. Doncs bé, amb això deixo per avui i el proper vídeo serà el darrer d'aquest tema.